el que voldríem, el que ens agradaria, amb el que estem treballant, és en la possibilitat d'avançar cap a un gran acord nacional del sistema de salut que inclogui el manteniment del servei públic. L'ICS no es pot trossejar. Això és una barbaritat, per entendre'ns. No té cap mena de sentit aquest plantejament, i aquest plantejament no es persegueix, només té un objectiu, que és la privatització en part o en la seva totalitat. A mi tot això em sembla que és una barbaritat, que és definitivament acabar amb el sector de salut, amb la salut tal i com la coneixem, i és amb aquest sentit que nosaltres estem treballant juntament amb Comissions Soberanes des de fa dies, no és la primera vegada que ho diem, amb la idea de que hauríem de concertar un gran acord. Un gran acord amb el que no volem només estar els sindicats i la Generalitat, volem que estigui la societat, volem que estigui la Confederació de Ciutadans de Veïns, volem que estiguin les entitats que estan en aquests moments treballant en defensa de la sanitat pública. Volem que estiguin, per suposat, els metges, segurament que els col·legis professionals. Vull dir, ens agradaria poder encetar un debat en relació amb aquest tema. Per què? Per salvar el sistema, per buscar recursos per poder mantenir el sistema de salut amb les actuals condicions o amb millors condicions, i que poguessin també abordar aquelles coses que el govern, des del nostre punt de vista, de manera molt poc afortunada, en aquests moments està segregant. En el mes de setembre, en l'administració local, solo en el mes de setembre, se perdieron 18.000 empleos. En la sanidad pública, en el Sistema Nacional de Salud, 23.000. Y en la enseñanza, pues bueno, porque siguen ocultando los datos las propias administraciones autonómicas. Pero por el 20 de noviembre, que está por llegar, y por lo que estamos viendo, probablemente el paro siga aumentando en nuestro país de manera muy especial en el ámbito del sector público. Dels 41.000 aturats de l'AEPA, no de l'última estadística de l'INEM, dels inscrits de l'AEPA, que és més del 30% de tot l'atur que es va generar en l'últim trimestre a Espanya, el que sí que és evident és que hi ha una part importantíssima que són empleats públics, perquè l'administració en aquests moments ha agafat el relleu a les empreses, i si primer a les empreses, les grans generadores de desocupació, en aquests moments s'està sent l'administració generadora de desocupació i generadora de col·lapses als serveis públics, d'una manera molt escandalosa als serveis sanitaris. Aquesta lluita pels serveis públics no només té una relació directa amb l'ocupació pública, amb els treballadors de la funció pública, sinó i sobretot té una gran càrrega de defensa dels serveis públics de qualitat. La gent no es pot quedar a casa. Aquesta no és una qüestió només dels empleats públics, només dels sanitaris que perden el seu lloc de treball, només dels mestres que no tindran el seu lloc de treball, només dels bombers que no podran continuar treballant, o de les places que no es convoquin. Aquesta ha de ser una lluita de la ciutadania, perquè finalment tota aquesta gent el que fa és ajudar-nos amb el nostre dia a dia.